vaig pensar, hòstia, què era en Toni Font? No se m'havia oblidat, no? I vaig agafar la meva habitació, me vaig tapar, vaig ficar dins el llit tapat, intentant imaginar què era en Toni Font. Vas pellant botes. Cau a sol de Sora Baixa dins l'horitzó i sonen al fòrum les cançons. Després de 2 anys de sequera, ens mereixem el retorn de l'alegria, el retorn dels concerts, el retorn dels festivals i el retorn d'Antoni Font. Els mallorquins Joan Miquel Oliver, Pau de Bon, Jaume Manresa, Joan Roca i Pere de Bon, que van anunciar que se separaven el 2013, un any després de la publicació del seu últim àlbum, l'experimentació amb miniatures de Vostè és aquí, del 2012, tornen als escenaris. I ho fan amb el pop mediterrani de Parlar Salat, que durant més d'una dècada, des del seu debut homònim de 1998 i amb fites com A Rússia del 2001, Alegria del 2002, que aquest 2022 celebra 20 anys, i Batiscafo, Catiuscas del 2006, va afiar tota l'onada de música en català sorgida a partir del 2000, de Manel a Maria Jaume, passant per Ferran Palau. Però no només tornen amb nostàlgia, abans dels concerts a Primavera Sound, a l'Inca, a València i al Palau Sant Jordi de Barcelona, Antoni Font publiquen Un Minut Estraboscòpica sota el paraigües de Primavera Labels, i per celebrar aquesta publicació repassarem el seu contingut cançó a cançó amb qui hi ha darrere. Soc en Sergi Cuixart, a la peixera tocant botonets i faders ens acompanya l'André Ignat, i donem la benvinguda a en Joan Miquel Oliver a aquesta listening party d'Un Minut Estraboscòpica a Ràdio Primavera Sound. Com estàs, Joan Miquel? Què tal, com esteu? No és la primera vegada que vens a aquest estudi. Si no recordo malament, fa un any o així vas venir a Tardeu amb la Marta Salicru i l'Andrea Gómez. Sí, he estat aquí unes quantes vegades, sí. Sembla que et van tractar prou bé perquè has tornat aquí. Sí. Així és que comencem amb el que és aquesta listening party, no? O sigui, el 2012 vostè és aquí. Ara, el 2022, 10 anys després, on són Antoni Font? Som un lloc molt, molt, molt diferent del Vostès aquí, no? Perquè Vostès aquí era un disc molt experimental, 40 cançons d'un minut escrites en un mes. I ara no, ara és un disc de 10 cançons, cada cançó, diguéssim, vol tenir espais que de tot el disc, diguéssim, una cosa molt conscient i una espècie de retrobament amb el públic, amb un disc que ells, diguéssim, no els vingui res de nou, el reconeguin instantàniament l'estil d'Antoni Font. I com sorgeix aquesta reunió? Nosaltres tenim el primer disc d'Antoni Font, és l'únic, el màster no del grup, i cada any cobram un royalty, i bé, el cobram cada 6 mesos, i ens dona per ser un sopar anual, més o manco. Tal vegada donaria per més, però en fem un sopar anual, membres d'Antoni Font, i a poc pues, sempre va anar sorgint una mica la idea de, ostres, què passaria si tornàssim, si el grup està en condicions, si el públic s'espera, si ja ha passat el temps suficient per tornar-nos a trobar, si hem acomodat les ganes suficients per afrontar un projecte nou, i sempre xerraven d'aquestes coses, i a poc en Pau xerrava molt de tocar en directe, de fer concerts en directe, que és el que ell realment, aquí on ell se sentia còmode, i bueno, jo xerrava més de fer repertori nou, i bueno, tothom xerrava dels projectes que tenia, a part d'Antoni Font, que ja havia estat molt consolidat, jo mateix, i clar, i Antoni Font és com tot s'ha d'aturar, diguéssim, perquè tots els projectes de 5 persones s'han de, diguéssim, aturar per posar-ho en marxa, no? És una cosa que quan ja estàs nedant, diguéssim, durant 17 anys de carrera de grup, era una cosa que havia agafat una inèrcia molt forta i funcionava molt bé i m'ho guanyava bé la vida amb això i tal, però que una vegada abandonat el projecte, està clar que, ostres, tornar a posar tot això en marxa és difícil. Clar, més que ho va deixar just al moment que estàveu girant moltíssim, també, no? Mem, Antoni Font sempre va funcionar. És un grup que des del primer dia ja van tenir públic, és un grup que sempre ha estat funcionant molt bé. Sempre ha estat tot molt satisfactori. És vera que, bueno, ho de funcionar bé, llavors, és clar, la quantitat de concerts que han fet, de pistes de Fumbito, congelat de fred... Sí, sí, totalment. O sigui, ja ho hem fet moltíssim en això, no? Com tothom. Però, bueno, forma part de la professió i se pot dir que Antoni Font sempre ha funcionat. Anem a escoltar algú que va viure el moment just d'aquesta reunió de molt a prop.
recordo perfectament la data del 12 de juny de 2020. Estàvem en plena pandèmia, bajona, no sabíem molt bé cap on anàvem, què seria del nostre sector, si es podrien fer concerts, gires, era tot un desastre. I recordo amb molta il·lusió el missatge que em va fer Miquel dient: hi ha novetats importants molt bones. A partir d'aquí vam començar a planificar, a crear, d'una forma el projecte, i la veritat és que en un moment complicat com el que vivíem, poder pensar a futur i poder treballar en un projecte il·lusionant, doncs em va donar una mica de vida a tots plegats. Aquest que escoltem és en Bernat Montaner, és el vostre mànager. Què va passar aquest 12 de juny de 2020 del que parla? Com va ser just aquest moment de dir-li: escolta, mira, sí que realment anem endavant? Bé, en Bernat i jo duem, no sé si uns mesos o ja un any així treballant en el meu projecte en solitari. I va arribar un moment que quan amb Antoni Font varen decidir de tornar a juntar el grup, es veu que jo estava molt content amb la feina d'en Bernat. Ell ja havia treballat amb Antoni Font anteriorment. I no sé, me semblava un poc lògic pues, que aquí primer oferíssim el projecte fos a ell, no? Clar. I ja està, no hem cercat més, eh? O sigui, en Bernat va respondre tot d'una i vàrem veure que realment estava, diguéssim, a l'altura de la magnitud que suposava tot això. I res, i res, va agafar el projecte i de seguida ja va començar a treballar, va començar a xerrar amb gent i, bueno, ja va venir aquí a xerrar amb la gent d'aquí de Primavera i tot d'una ja... Tot va funcionar des del principi superbé. Però és curiós, no?, que comenta que parlar d'aquest moment tan complicat, no?, per la indústria, per la música en concret, i just heu decidit tornar ara, no? Bé, tothom torna ara. Sí. Si te fixes, tothom s'ha tregut en disco just ara, dins aquests mateixos dies que nosaltres. Sí, sí. Tu, Mishima, jo què sé, Rosalía mateixa, però tothom està esperant a poder fer directes, no? I ara, afortunadament, jo els darrers concerts que he fet han estat ja multitudinaris, ja no hi ha aquesta restricció de Covid, i segur que... Bé, la gent que se posa malalta pues, ja no té aquella hòstia que tenia al principi del Covid. Sí, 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 sí. Bé, està tot molt més relaxat i que, efectivament, serà possible fer festivals i fer bolos grossos, que és el que necessita ara mateix el projecte d'Antoni Font. Totalment. Parlant de concerts grans, abans d'aquesta data, no?, del 2020, quan li vau escriure, en el 2018 ja vau tocar junts pel concert per la llibertat d'expressió. Llavors, des d'un primer moment s'havia decidit tornar amb nou disc? O en un principi anem a veure què fem? No, aquest dia del concert amb el Tònic va ser molt bèstia, perquè vam tocar... no sé si van ser 4 o 5 cançons, pràcticament, o sigui, feia com molts anys que no tocàvem, que ni quan anàvem a sopar a fer aquests sopars pues, no xerraven de música, érem amics, diguéssim. És que has dit que fins i tot en aquell concert no ho havíeu assajat res, no? No, això és el que t'ho vull explicar, no? Que vas arribar a peu d'escala, amb la guitarra penjada, a peu d'escala, no? I vinga, un, dos, tres, sus, anant per amunt... Crec que en Albert Pla va cantar la cançó d'en Vaig follar l'Antoni Font de l'Avion i va donar pas. I clar, hi havia 8.000 persones aquest dia. Clar, clar. I clar, i quan van sortir, hòstia, sense avisar, sense haver assajat, sense haver tingut cap experiència musical des del darrer concert que deien fer en el Teatre Principal de Palma, que van ser 3 dies. Hòstia, tio, i començar a tocar i sentir, allò d'espublit, tio, jo tenia un bons a fer 30 darrere, vaig posar a tope, no havien ni provat so ni res, saps? O sigui, va ser sense assajar i sense provar so, de cop posar-te allà damunt, sentia 8.000 persones, 4.000 de les quals no t'havien vist mai en directe i ja havien perdut l'esperança de tornar-te a veure, cridant que te quedava sort, saps, tio? Va ser, clar, van fer 4 o 5 cançons, van fer l'Astronauta Rimador, que és molt potenta. Quan vàrem acabar, tio, m'ho tremolaven les cames, tio, és que va ser molt, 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 molt bèstia, saps? I clar, i a partir d'aquí, hòstia, havia de... Què nom, hòstia, en què hi sigueu? Me deia, però a veure, que hòstia, no m'ho coneixia. Me deia, però a veure, tio,
lo habéis levantado al público. Y yo le dije, ya. Y, pero vosotros, la gente os conoce. Y le dije, sí, nos conoces. Tenemos un pasado. Y me dice, ¿no haréis un...? Pues, no sé, hacer una girita o algo, ¿no? Porque esto, tío, esto hay que aprovechar, no sé qué tal. Y dije, bueno, no estamos tocando. En aquell moment... I no s'ho creia. No s'ho creia. I en aquell moment, si ja no era de tocar, de fet, va passar molt de temps fins que varen decidir tornar a tocar i fer discos. Molt de temps, igual. T'estic xerrant, això fa que fa 4 anys, això. Mm-hmm. Pues igual fa... Van passar dos o 3 anys fins que realment varen decidir tornar a posar el grup en marxa després d'aquesta actuació. De fet, és el que aguantaves, no? Que el Pau realment volia, no?, viure el directe, que és el que a ell li donava. Sí. Però tu vas arribar... Tu volies més crear noves cançons, no? Cadascú volia coses diferents. I vam haver d'arribar a un consens. Clar, hi havia gent que deia, no, a mi me fa ganes agafar la furgoneta i fer qualsevol cosa, tot el que surti, com ha passat sempre. I xerraves de disco. No, jo no vull tornar a passar per l'experiència de gravar disco perquè és molt agobiant, i no sé què, i promo, i el grup torna a ser una altra vegada el centre de la nostra vida, i no sé què. I hi havia gent que volia fer 5 concerts, gent que en volia fer 10, i al final va dir, mira, jo vull que Antonio Font torni amb un disco, saps? La part que a mi me toca és escriure, no? I era honest tornar amb un disco. Si no era, pues, quasi, pues, ja que sé, un remember, no? I trinca pasta i ja està. No. Oferir un disc que fos competitiu en tot el que ara és l'actualitat, no? I al final van decidir això, fer el disco i fer només 10 concerts grossos. Ja que porta estona donant voltes la cançó, un minut estroboscòpica. Sí, ja em va passar el mateix amb Batisca Focatiuscas, que ningú sabia pronunciar. És la que la cançó cobra el disc, però també és la que li posa nom. Per què la vau triar com a nom d'àlbum? Vaig pensar una mica en Antònia Font a Rússia, que és un altre disc d'Antònia Font, no? I clar, dins la cançó és la llum, un minut, o sigui, la llum estroboscòpica durant un minut, no? Però quan que la llum és femení i Antònia Font és femení, vaig pensar, hòstia, és Antònia Font, un minut estroboscòpic, com si l'Antònia Font durant un minut estigués estroboscòpica, no? Que és una cosa impossible, però molt, molt, molt agradable d'imaginar. No només és la cançó que obre el disc, també és la cançó que vau decidir publicar per anunciar el vostre retorn. Sí. I també és la primera que, segons he llegit, vas escriure. Sí. Pel retorn. Aquest disc està escrit en ordre. Sí, les cançons estan escrites així com estan al disc, perquè a més pugen per quartes. O sigui, la primera està en la, la segona està en re, sol, do, fa, si bemol, mi bemol. Sí, m'agrada fer aquestes coses. I té sentit que sigui així, perquè bé, és una qüestió tècnica, no? Però la melodia, l'entres, com que en Pau sempre canta dins la mateixa tessitura, si està en un to diferent, pues, no és el mateix entrar la melodia en la quinta, que en la tercera, que en la novena, clar, que en la primera, i la melodia se construeix d'una manera diferent. I no? Canvia una mica el caràcter. Sí, el caràcter de la cançó. El so de la melodia té un caràcter diferent. I això ha donat molt bon resultat, i a partir d'ara ho faré sempre. Escolta, després de tants anys component per tu en solitari, et va costar molt tornar a escriure per Antònia Font? Això va ser bèstia. Saps què vaig fer? Vaig pensar, hòstia, què era Antònia Font? No, se m'havia oblidat, no? I vaig agafar la meva habitació, me vaig tapar, vaig ficar dins el llit tapat, intentant imaginar què era Antònia Font, saps? I vaig començar arribant a això, viatge en cotxe, parella, subidon, d'estar enamorat, mediterrani, tot això, no? Vaig començar a donar-li voltes a tot això i dir, sí, Antònia Font és això. És que, de fet, he llegit que vas estar com 4 dies tancat sota el llit, mig dormit... Vaig fer això, com si estigués malalt. Mai me vaig provocar una com si tingués grip o alguna cosa així, saps? Llavors, quina classe de malaltia és Antònia Font? Pues és una malaltia molt bèstia, perquè Antònia Font juga a la fantasia total, no? I la realitat, pues, és la salut, ja que sé, l'alimentació, tot això, no? I a mi ja... I Antònia Font juga que se te'n vagi solla completament, no? I creus que afecta igual a tothom aquesta malaltia? Jo crec que molta gent ho entès. O sigui, molta gent ha entès Antònia Font perquè és com el vi. El vi és fàcil d'entendre, no? La cervesa és fàcil d'entendre. Doncs pues Antònia Font és fàcil d'entendre perquè t'està donant una cosa que tu, millor, per tu... O sigui, tots,
tots necessitam evadir-nos de la realitat, no? Tots necessitam dir, bueno, la realitat és avorrida, està desordenada i no té sentit. Pues tots necessitam que de tant en tant està davant qualque cosa que està bé, que és guapa, que té sentit, que està ordenada, no? I jo crec que els discos d'Antònia Font són això, no? Pues una cosa maca, ordenada, ben feta i agradable, no? I ja està. És així. Ja que parlem d'ordre, doncs seguim una mica l'ordre de les cançons i toca escoltar Olala. Qui és aquest viatger que surt a Olala? Bueno, soc jo, no? Qui vols que sigui? Totalment. Sembla que no t'ha costat gaire, no, realment, recordar com s'escrivia per Antònia Font, perquè no. A mi em sembla que no han passat aquests 10 anys. A veure, això és un poc una reconciliació amb el públic, no? És a dir, l'altre dia en Jaume Manresa ho va dir en una entrevista, va dir, ostres, és un acte d'amor cap al nostre públic, no? O sigui, la gent que realment enyorava Antònia Font, o sigui, trobaran aquí Antònia Font 1000%, no? I és que és així, el llenguatge, totes les imatges que surten, aquest personatge, saps? Aquest personatge que cerca, que se deixa, diguéssim, se deixa sorprendre, que se deixa, no? Una mica. Totalment. I parlant una mica dels fans, que realment us han trobat molt a faltar, perquè vaig llegir una altra entrevista que pensava en un primer moment, no, és just el moment d'ara, no?, que diran, doncs, que es troben falta, que tornin, doncs que us heu donat compte que amb el pas del temps ha anat a més tot aquest trobar a faltar. Sí, això és curiós, perquè quan un grup desapareix, tant pot passar que la gent s'oblidi com que la gent, pues, mitifiqui i encara en vulgui més, no? I crec que és el cas d'Antònia Font, això una mica. Crec que les generacions joves han escoltat els discos a casa seva, amb els seus pares o germans grans i tal, i, hòstia, i el fet de que el grup hagi desaparegut i aquest voler veure el grup en directe i no poder, saps, ha fet que les ganes hagin augmentat a tope, no? I que realment s'ha creat unes moltes ganes de veure Antònia Font. Moltíssima de gent que no ha vist Antònia Font i que ho vol veure. Clar, clar. I ara que parles això d'aquestes generacions joves que no us han viscut en directe, parlem de la portada d'aquest Un minut estroboscòpica, obra de Petra Pericàs i disseny de Pablo Atze. En el cas de la Petra, és una il·lustradora de només 25 anys, que, com comentaves, no, a casa eren molt fans d'Antònia Font. Sí. Ella ho ha viscut, ho ha crescut escoltant, però clar, no... No sé si eren molt fans o no, però està clar que és de la generació ella té 25 anys ara, clar. Ella va néixer l'any que es va crear Antònia Font, no? I ella és Antònia Font... Clar, sobretot a Mallorca és una cosa que sempre ha estat com ambiental. O sigui, Antònia Font ha sonat sempre a tot arreu, no? És impossible, no? Ser mallorquí d'aquesta generació i no haver crescut sentint Antònia Font en qualque moment, no? I ella, la seva... La vaig conèixer, m'estic recordant d'això, la vaig conèixer perquè un dia va venir Celia Gabal i que jo tocava allà i me va regalar una làmina d'uns enfosos així voladors i vaig dir, hòstia, això és molt Antònia Font, no? I em diu, sí, a mi m'encanta i tal. Aquest punt surrealista, amb mediterrani, surrealista i tot això, no? I res. I quan vàrem fer la portada, hòstia, com fas una portada per Antònia Font després de tant d'anys, no? No volíem fer una modernet, tampoc volíem fer, jo què sé, no sé què no volíem fer, però... No sé, vaig pensar que, ostres, na Petra, que no és una artista ni de moda, ni és una artista, ja que sé, moderna, ni no és aquest perfil de... No sé si m'explic. És una lota de Mancó, que és un poble superpetit de Mallorca, super, superpetit. Ja estava passat la uva, estava allà a Mancó, bueno, per allà, per aquella zona de per allà. I, bueno, i ella va estudiar Belles Arts aquí, pintava... I res, i li varen demanar que mos fes unes pintures i però mos agradava molt aquesta, no? Que ja, aquesta ja estava feta d'abans. I jo li dic, Petra, mos agrada aquesta. Ja sé aquesta és, mos agrada molt. I va dir, vale. La tenia penjada en un post d'Instagram, el va treure. Silenciosament va fer desaparèixer aquell post. I res, i va ser la portada. Ella, com que la tenia feta ja amb la tablet, diguéssim, va anar afegint capes i canviant cosetes i no sé què. I bueno,
costat del joc. Per això té un castanyón, aquesta portada. És molt bonica la portada i tota la feina que feia. Sobretot és això, tio. No fer una cosa moderna i una cosa lo típic que s'hauria de fer, no? Efectiu i no sé què. Bé, una cosa molt Antònia Font, que és això, no? Que fa una lota de 25 anys i donar-li aquesta importància, no? És que just això que dius, és una cosa molt Antònia Font, com deies abans, també és com una mica un regal pel públic, també un regal per ella, com encaixa tot. Sí, és Antònia Font perquè ella ha crescut amb Antònia Font, això crec que és molt maco que quedi reflectit, també. I ja no parlant amb gent que ha crescut amb Antònia Font, anem un pas més endavant, i és que en aquesta gira us trobeu que la gent que anirà als vostres concerts d'ara potser aniran acompanyats fins i tot dels seus fills. I dels seus pares. També. Sí, tu pensa que... Mira, nosaltres ara ja estem quasi a punt de fer 50 anys, no? I clar, i quan Antònia Font van començar, igual tenien gent que tenia ja 10 anys més que nosaltres. O sigui, ara nosaltres tenim públic de gent de 60, 65 anys, que quan va sortir Antònia Font es va fer fan. Saps? Gent que en aquell moment tenien, ja què sé, 40 anys, que tampoc és tant, nosaltres en teníem 25. I ara gent, bueno, que ja té 65 anys, clar. I aquesta gent tal vegada ja té nets, saps? I els fills, nets, o sigui, s'ajunta totes aquestes... Jo crec que ja Antònia Font aglutina tres generacions, no? Un grup intergeneracional. Sí. De fet, en el concert que feim a Inca, sobretot, tenim un espai reservat perquè la gent que ve en família pues, estigui més còmodes i tot això, perquè sabem que serà un concert familiar. Que maco, que maco. De fet, d'aquesta generació que ha crescut amb la vostra música, també en forma part la següent nota de veu. I de per jo Antònia Font han estat una influència molt clau, perquè a més de ser dels primers grups que vaig escoltar mai, han format molta part de la meva infància i la meva adolescència. I crec que això inconscientment m'ha costat molt en aquest pop més juganer i en el fet de normalitzar fer una mica el que vulguis i el que t'agrada i fer música sobretot en català, no? I que això no suposi cap barrera, sinó tot el contrari, que si és com allà on t'hi sents còmode, pues, explorar-ho encara més. I el seu retorn, la veritat és que m'ha fet tornar una mica en aquests moments com d'adolescència i de quan vaig rebre la notícia de que se separaven, que van acompanyar d'unes quantes llàgrimes. I és això, bàsicament l'he viscut amb molta emoció i moltes ganes de sentir lo nou i sobretot poder tornar a gaudir-los en directe. La música de Maria Jaume que escoltàvem és un exemple molt clar del que heu representat per la música mallorquina i també per la música en català després de tant de temps. Com us sentiu sabent que heu deixat empremta a tants músics? Bueno, el que ha dit Maria crec que és important, perquè què li ha influït a ella d'Antònia Font? Li ha influït pues, que se pot fer qualsevol cosa, que la música pop o sigui, és un espai on tu pots experimentar i la música pop no és un estil musical. La música pop jo diria que és un poc resultat, diguéssim, de ser ments despertes, que volen experimentar, que volen fer coses noves sense perdre mai la visió de que, bueno, de que no és una cosa intel·lectual, no és una cosa elitista, sinó una cosa que li pot agradar a molta de gent, no? O sigui, nosaltres hem influït en això, perquè si tu agafes els grups, no n'hi ha cap que realment pugui dir que s'assembli a Antònia Font, ni sa manera de cantar, ni lletres, ni producció, ni so, ni res. Simplement gent que ha dit, vale, si Antònia Font poden fer el que els dona la gana, doncs pues nosaltres també, no? Que és una cosa que quan Antònia Font van començar semblava que no era així. O sigui, havies de fer aquell funk, aquell rock, aquell no sé què, aquell tal i qual. Nosaltres, Antònia Font, van dir, hòstia, nosaltres ens podem inventar una fórmula, no? I ens vam inventar. I ara, pues, la gent que ha fet, vale, pues, si és Antònia Font se van inventar la seva, nosaltres també ens podem inventar la nostra, que totalment. És el que hem fet. Seguim escoltant el disc, ara ve Miquel Riera. Miquel Riera, un homenatge molt clar a la figura de l'escalador, ell va inventar el psicobloc, però vosaltres també sou molt d'inventar coses. De fet, ho comentaves abans, de fer el que volguéssiu. Sí, Miquel Riera és el típic mallorquí, brusquer, que va tenir una idea i li va dur... bueno, la va desenvolupar fins al màxim, no? O sigui, jo som molt, molt, molt fan de Hunter S. Thompson, Tom Wolfe, tot això, el nou periodisme. Jo volia escriure un reportatge
de qualque cosa de Mallorca, no? I tenc un amic, en Jaume Roig, el ceramista, que em va dir, tio, has de conèixer en Miquel Riera. I en Miquel Riera s'ha inventat psicobloc, que és això d'escalar... Bueno, se practica tot el món, i tot el món es diu psicobloc, saps? Sí, sí. I aquesta paraula se la va inventar ell, un mallorquí. I, ostres, i el vaig conèixer, vam fer un llibre, tio, un llibre que es diu Setembre, Octubre i Novembre. Vam estar 3 mesos junts, de juerga, bàsicament, i tots els seus 25 cursos diferents que tenia, d'escalada per nins petits, de cursos de no sé què, bé, mil històries de guiatges per la muntanya, mil històries que tenia en Miquel, i se vaig explicar amb aquest llibre, no? I fa 2 anys va morir. Saps, havíem fet molta amistat, i el darrer dia que vaig estar amb ell, vàrem estar, pues, en esport de Solla, damunt una barca, amb la mà superplana, el sol que se ponia i tal, i vaig pensar, hòstia, li faré una cançó a en Miquel, no? Recordant un poc aquest moment, i crec que és, li vaig comentar a en Jaume, el teclista, en Toni Afon, i m'ha dit, tio, és molt pertinent que en Toni Afon tingui una cançó dedicada a en Miquel Riera, no? Ell era molt fan d'en Toni Afon des de molt abans de conèixer-nos. Té algunes vies d'escalada amb títols de cançons d'en Toni Afon i coses així. I clar, m'han fet molt amics, tio. I clar, uns supercol·legues, vais, tio, i se mor, saps? I dius, hòstia, què has fet pols? I tots els escaladors, tots els escaladors, moltíssims escaladors del món que coneixien, doncs, pues, hòstia, tothom ha fet pols, no? De fet, s'ha creat com una espècie de vincle molt fort entre els amics d'en Miquel, no? Gent que jo tampoc tenia molta confiança. En Chris Sharma, que té aquí un recòdrom a Gavà i un a Barcelona. Era molt amic d'en Miquel i, hòstia, hem fet una amistat amb aquesta gent a partir que ell se va morir, no? Perquè, clar, tots l'enyoram i tal, no? I aquesta cançó, doncs, pues, està, crec que està... Crec que, bueno, és un homenatge guapo que se li ha de fer en Miquel. Tornem una mica a la portada, no? Però més que la portada, a l'edició física del disc, us heu convertit una mica en Willy Wonka amb tot això del tiquet daurat, no? Per assistir al vostre assaig. Crec que, de fet, a més, ja hi ha molta semblança entre l'imaginari d'Antoni Afon, no? I també el món de Charlie, la fàbrica de xocolata, tot el surrealisme, no? Les coses inesperades que passen en tot moment. Però parlem més aviat de l'assaig, no? que es portarà a terme. Serà, de fet, el vostre primer concert en públic, no? Des del 2018, i abans encara molt més. Us fa més il·lusió tocar per aquestes 200 persones afortunades o els 4 concerts que estan de moment anunciats, bastant més massius? Home, què vols que t'ho digui? No, aquí no... Farem un acte de sinceritat i ja està molt clar que els concerts grossos, que és el que volíem fer, si hi ha els bons, saps? Aquesta gent, pues, té accés a un assaig en públic, que ja m'ho sabrem tot i que sonarà bé i que tal, però vull dir, els concerts bons, si hi ha els altres. Amb aquesta gent, realment veuràs en Toni Afon, diguéssim, primer de tot, no? O sigui, és en Toni Afon que torna i que toquen. Això sí que és una cosa que no se pot negar. Ara, no deixen de ser, pues, lo que són, assajos en públic, no? Però esteu nerviosos o...? Nerviosos, no. Ja esteu. Estem il·lusionats, però nerviosos, no. I, bueno, d'aquesta, el que comentaves, no?, de fer música pop, compra estadis i festivals, i alhora també és tan personal i tant voler fer el que us doni la gana, també en parla en Lluís Cabot, dels de Sousa. I en Toni Afon sempre ha estat un referent realment per nosaltres. Crec que sobretot per això de fer música pop, amb clara intenció de poder arribar a molta gent o agradar a un públic relativament ampli, però a la vegada no renunciar a fer una cosa molt personal i arriscar tot el que faci falta i a fer una mica el que un vol, no? I li surt en el moment. I sempre inclús també anar a cercar una mica més enllà dels seus propis límits. En aquest sentit sempre han estat una influència molt, molt gran per nosaltres. Tu i jo som... Abans escoltàvem en Lluís Cabot parlant una mica, no?, de tot el que portem parlant tota l'estona, d'aquesta dualitat, no?, de fer pop sense fronteres, de fer el que vulgueu, i de la influència que heu exercit a tots els grups, sobretot mallorquins. I ara escoltem la cançó Amants Perfectes, que és la següent del disc, on és una parella, no?, els dos volen estar junts, però sembla que una cosa, pues, els hi va bastant en contra entre ells.
Aquesta relació de la que parla Amants Perfectes es podria traslladar a la vostra música? O sigui, a vosaltres amb la vostra música o amb el vostre públic? En quin sentit? En el sentit de que volíeu tocar però no sabíeu què fer realment o... No. Nosaltres amb Antoni Font vàrem fer tot el que havíem de fer i quan ens vam separar estem convençuts que ens havíem de separar, no? Aquesta cançó va deixar una relació romàntica de, bueno, dos amants que tens la sensació de que tot funciona, que tot és superperfecte i que és ideal i que estem superbé i tal i qual, però el món està mal pensat, el món està mal fet, la vida sempre vol anar recta i no és possible, no? Crec que diguéssim, la definició del romanticisme és això, no? Una cosa és de puta mare, però és impossible. Seguim escoltant el disc, això que ve ara és Cultura Silenci. Cultura Silenci parla una mica, no, d'aquesta relació amb el temps passat, però sobretot de com ha canviat Mallorca amb tot aquest temps, no? De com s'ha centrat només en el turisme, en explotar, i tot el que era el vostre paraís illenc, no? De petits, s'ha convertit en aquesta màquina de turisme massiva, pràcticament. Bueno, tot no només és turisme, pues, la gentrificació, tot això, no? Que realment els mallorquins ens sentim completament exclosos dins Mallorca, no? Ja no tenim dret a poder comprar una casa, ja no... no tenim dret a parlar el nostre idioma perquè ningú ens entén. O sigui, estem com si ens haguessin expulsat de Mallorca, no? I això fa... emprenya això, fa mal, saps? Perquè dius, tio, jo... no puc estar allà, no puc anar als llocs que anava quan era petit, ni puc tenir una casa com la que tenia la meva predina, i... però no pots. I això fot, la veritat. Aquesta cançó xerra una mica d'això. I tant que fot. Cantó, de fet, i què ens donen, no? I què us deixen, per acabar dient al final que no us donen ni us deixen res. Sí, us ho han pres tot a canvi de res. Aquest és el resum. I... continuant amb el paral·lelisme amb la vida del grup, què us ha donat i us ha deixat el grup, en el vostre cas? Bueno, a mi el grup m'ha donat poder dedicar-me de manera professional a la música, no? I m'ha donat que tots els discos que he fet, pues, he hagut de contrastar amb el públic i que la gent ha pogut dir si agradaven, si no agradaven, si estaven millors o pitjors. O sigui, jo hagués pogut ser un músic, diguéssim, tot sol, en el meu local, en el meu estudi, en les meves flipades, o un músic que realment ha sortit i que realment ha pogut contrastar la seva feina amb moltíssima gent, no? Però Antoni Font m'ha donat això. I, bueno, crec que, de fet, al vostre retorn hi ha gent que també torna a la seva joventut i que els heu deixat bastant, com a tu mateix et passa, i que els heu donat molt, també. Aquest retorn d'Antoni Font el celeb molt. Per una banda, per la qüestió artística, sempre han estat una banda amb una qualitat molt alta. A cada disc han anat entregant cançons sorprenents, d'aquestes que t'alegra haver descobert, i sabies que era una banda que no fallava en aquest sentit. I llavors, per altra banda, ja, els que som de Mallorca tenim un vincle molt emocional amb Sos Antoni Font, perquè... hem anat cresquent en la seva música, no? I tots tenien records vinculats a un concert, a un esdeveniment, a una desaparició d'un disc, a certes cançons. Llavors, el fet de que tornin a estar una mica a serena musical, mos retorna a tots en aquells moments, no? És com una... és una cosa amable, jo m'ho agafo així. Perquè el temps passa, els anys passen, tots mos anem fent grans. I és com una... bueno, és com una clocada d'ull dels temps passats, pues, que ara, en certa manera, els reviurem d'una manera diferent, però sempre amb molt de gust. En Miquel Serra, parlant de com el fa retornar a molts moments de la seva vida, em sobta, bueno, em sobta, no?, però em sorprèn cap a bé. Realment l'efecte que heu tingut a tota l'escena mallorquina, no, perquè ara mateix penso en escenes d'aquí i no crec que un grup hagi pogut
marcar tant aquest nivell? Jo crec que Antoni Font ha com a catalitzat, diguéssim, el caràcter mallorquí, no? Jo crec que Antoni Font ha posat en música i en paraules coses que molta, moltíssima de gent volia explicar i no sabia com. Saps? Molta gent que dic, és que Mallorca, Antoni Font és Mallorca, saps? Però escolta, està inspirat en les nostres vides i en les nostres experiències, i nosaltres som mallorquins. Per tant, no està molt desencaminat d'això, no? I el que diu Miquel és cert, o sigui, Antoni Font forma part de moments molt concrets de la vida de molta gent, no? I que ara tornen a posar un disc en marxa i un concert i això, perquè aquesta gent pugui tornar en aquells moments, no? De la mateixa manera que ens passa a nosaltres, també, que recuperàvem una mica d'aquella època, doncs molta gent també la recupera. Sí, a vosaltres també us fa sentir una mica semblant, no? El fet de tornar a tocar les vostres cançons... Jo sempre he tingut molt clar que... Jo no som... no vull ser nostàlgic, saps? És a dir, jo estic bé ara. I tornar enrere me faria un bot de presa en moltes coses, no? M'han anat molt bé les coses a mi, no? Perquè ja estic supercontent. I en tots els aspectes de la vida. I, joder, som feliç. No necessito tornar 10 anys enrere, ni 15 anys, ni 20 anys enrere per sentir-me bé. Estic bé ara, no? I això és una mica... Bueno, sé que la nostàlgia és una cosa que està allà i que molta gent li afecta molt, i a mi també m'afecta, però procuro que tampoc m'afecti tant. Si el disc que he fet, l'he fet ara i en les meves experiències actuals de senyor de 48 anys. Vull dir, això és un poc el que hi ha. I parlant de nostàlgia, en aquests directes que esteu preparant, imagino que, aviam, per obligació gairebé, perquè el vostre públic el que vol, també vol escoltar què fareu més. Guardeu el nou disc, però al final de clàssics heu de tirar igualment. No, això és evidentment per pura estadística, no? El disc nou en directe tal vegada duri 25 minuts i els concerts duran 2 hores. Per tant, està claríssim que tocaran cançons antigues i que seran, bueno, no mos hem d'enganar, seran la part important del concert, no? Seguim ara escoltant el segon single que vau publicar, que és Una deixona de pols. Una deixona de pols, que deixona és un nom que no concreta res, al final, no? És una deixona, no sé qui, però jo dic més un deixon, si és més que una deixona. Sí, un deixon, sí. Sí, és... Quan no saps com es diu una cosa, no te'n recordes. Un deixó. Quan algú que no recordes com es diu, sí, en d'allò, en d'allò, no? Exacte. Doncs, com és que va decidir treure aquesta deixona de pols com a segon single, que és per treure-li una mica d'importància al retorn, com per dir-li, mira, on deixons i ja està. No, per treure per la cançó que era una mica, no? Igual que Estroboscopi, que eres 1000% Antoni Font, però era una cançó senzilla, diguéssim, d'estructura i de tot, doncs aquesta cançó és una mica més complicada. Té 3 parts, té un canvi de compàs, una part instrumental... Estàvem entre aquesta i alguna altra que encara era més senzilla que Estroboscopi, que van dir, bueno, anem a donar una cosa així una mica més complicada. Que doni miques de pensar, no? Que sigui sí, més... Sí, més elaborat. El següent àudio, de fet, està d'acord amb tu, no és que estigui no d'acord amb mi, perquè que realment no és cap deixona, el disc no és cap deixona aquest retorn, i anem a escoltar-lo. I també està a prop del grup d'una forma o altra en el moment del seu retorn, ha sigut una de les satisfaccions professionals, diguem-ho així, més agradables dels últims temps per mi. O sigui, ha sigut un procés molt feliç i estic molt satisfet de que hagin tornat en general, com a audiència, com a públic, com a fan. És l'Abel González de Booking d'aquí de Primavera Sound, que fins fa una estona estava just darrere de la peixera, ara es veu que ja ha marxat. És el vostre enllaç també realment més directe amb Primavera Sound. Quan ha tingut a veure el festival en el vostre retorn? Nosaltres vam tenir la idea de muntar el grup una altra vegada i de fer un disco, però ara veure que quan vàrem entrar aquí, hòstia, ens ho van agafar tot. És a dir, van dir, no, ho volen tot. Saps? Discos, els concerts, tot. O sigui, llavors es va resultar que, bueno, que la gent d'aquí potser que havien escoltat Antoni Font sempre. Antoni Font havia tocat 3 o 4 primaveres anteriors.
jo mateix he estat en els concerts aquests que havien fet de primavera, però així sueltos fa poc, i també l'havia vengut precisament, recordo aquell dia, i no sé, i varen dir, hòstia, nosaltres mos varen dir que no se conformaven amb que tocàssim el primavera i prou, no? I clar, però nosaltres és una situació, joder, realment còmoda, no? Que una gent amb aquest power, pues posi tota la seva infraestructura perquè el grup pugui tornar, no? Ha estat una passada, això també. Seguim escoltant el disc, que ara ve la cançó Invisible. Sembla que estigui fet a propòsit, no? Tot el disc que avui, quan portem 3 setmanes de cel gris, almenys aquí a Barcelona, que està que si plou, que si no plou, i precisament Invisible parla d'això, d'aquest temps que et deprimeix. Sí, tio. Si no, és que ha de ploure, no sé què. Diu, no, tio, que no plogui més, tio. Jo me peguen un puto els bajons que no els puc remuntar de cada manera, tio. Que no plogui mai més i que se sequi el planeta i ja està. Aquesta és la solució. Ja mos inventaran qualque cosa. Tenim tecnologia. Tot desert i ja està. Ja regarem, no? Com quan tenen petits quedem. Què passarà quan no hi hagi aigua, no? Diu, beurem Coca-Cola, però ja està. Pues que és molt... Una cosa així, saps? És molt fort, realment, perquè la gent que no estem tan acostumada, no, a tanta pluja o tants dies grisos, almenys, és com molt fort com ens afecta. No m'imagino com seria viure... Jo, o sigui, a mi me destrossa. Què vols que te digui? O sigui, jo a mi tothom me diu, no, tu mai t'has plantejat anar a viure en un lloc que no sigui Mallorca. No puc, tio, jo necessito aquella hòstia de sol, necessito aquella humitat, necessito sentir l'olor de la mà, vagi on vagi, és que ho necessito, jo estic fet així, jo estic xapat d'aquesta manera i no ho vull canviar. Costa moltíssim canviar aquestes coses. Sí que heu fet un canvi en aquesta cançó, ha agafat un cantant nou, no? Que fa com bueno, invisible. El Google el Translator. No, realment queda molt bé en aquesta cançó. Seguim escoltant ara la següent, que és la vuitena cançó, Caramelet. Una cançó que dedicada a un amor nou, no? Això ho coneix, una nova persona, una nova etapa, un amor nou. Aquesta etapa d'Antònia Font també és un amor nou o és més una parella que porta tota la vida junta? No? Ho que deies abans, que quedava un cop a l'any per fer un superet, que esteu així a gustet... No, Antònia Font no és un amor nou, està clar, no? O sigui, és un personal que duim des que tenim 20 i pocs. Jo amb en Pere de Bona la vaig conèixer amb, jo què sé, tio, amb 20 anys, això, saps? O sigui, en Jimmy 21 o 22, jo què sé, tio, és que fa molts anys que estem junts, eh? Llavors és com aquesta parella per tota la vida junta, no? I necessita, no, donar-li vidilla a l'assumpte. No, o sigui... No sé, un amor, diguéssim, consolidat, no, té el seu que també. No, és... Això de ser novetat és una cosa de... Que una cosa sigui millor per el fet que sigui nova, això és una cosa que se van inventar els departaments de màrqueting. O sigui, no té res que veure amb la qualitat, no? Una cosa sigui bona o... Que sigui nova o vella, no? Així és. Seguim escoltant el disc. La següent és Cançó de llum. Cançó de llum és just el contrari de l'anterior cançó. Parla de ruptures, no? De passar pàgina una mica, pensar en el futur. Així que, més enllà del nou disc i d'aquestes 4 dates confirmades o les 10 que abans has comentat que voleu fer en aquests 2 anys que venen, hi haurà continuïtat per Antònia Font? No ho sabem, això. Jo no ho veig molt fàcil, la veritat. Perquè... està fort de fer un disco nou i ara els concerts, hi ha una història potent per les nostres vides, diguéssim, no és anar a fer una petxangueta, això. I clar, han d'estar tots disposats i amb ganes de tornar a passar per això i estar en el nivell. No és fàcil, saps? No, així de saque no crec que seguim. Vamos, ja t'he dit que no. Una cosa més en el futur pot ser que sí, però ara per ara ens conformàvem amb això. O potser un cop acabi la gira, penseu diferent, no? Sí, clar, s'ha de mirar, bonament, que passaran els concerts, i això també s'ha de saber, com ho sentirem i tot això. Totalment. Doncs això ha estat la listening party d'un minut estroboscòpica d'Antònia Font.
Gràcies al Joan Miquel Oliver per acompanyar-nos avui repassant el seu nou disc i, per suposat, gràcies a tots els Antoni Font per el retorn i per la seva nova música. Marxem amb la cançó que tanca el disc, Venc amb tu.